Parlant de les condropaties, hem de dir que la condropatia és la lesió del cartílag. Estem acostumats a parlar de lesions de cartílag, sobretot amb degeneració i amb artrosis. Però també la primera fase de la degeneració del cartílag, la sobrecàrrega, es diu condropatia. Amb els nostres pacients, els futbolistes, els que veiem aquí, gent jove, també pateixen d'aquest tipus de problema, moltes vegades relacionada simplement amb la forma que tenen els seus genolls o les seves cames, que afavoreixen aquest tipus de problema de sobrecàrrega, i a vegades estan relacionats amb les pròpies lesions associades, com són els esguinços de genoll o de turmell, que donen problemes de cartílag. El problema del cartílag quan es lesiona és que no es regenera, no tenim capacitat de regenerar fàcilment el cartílag, llavors hem de fer tractaments per cuidar-lo, per mimar-lo, perquè això s'allargui el màxim possible. Hi ha tractaments tipus condroprotectors o alguns tipus d'infiltracions especials pel cartílag que ens ajuden, però quan hi ha lesions greus en què tenim llagues, úlceres de cartílag, tenim que fer tractaments més agressius. Aquest tipus de tractament en gent jove, malgrat que vagin molt bé, a vegades ens obliguen a recomanar als nostres pacients que no són professionals que rebaixin el seu nivell d'intensitat esportiva o inclús que deixin la pràctica esportiva d'esports com el futbol d'alta intensitat, perquè el que hem de pensar en el seu futur. Aquí a la mutualitat apliquem tot tipus de tractament innovadors pel cartílag i pensem que estem en bona disposició de fer aquests tractaments.